De seguida parlarem de les pluges que han caigut a ses illes, però les que van caure a Catalunya han fet que se n'endugués la pitjor part Renfe una vegada més. Ha aparegut un altre esborang, no és el primer, al costat de les vies de l'altura de Bellvitge, on es fan concretament les obres de l'AVE. Això què passa? Doncs que ha acabat repercutint en el funcionament de Rodalies, que ha tornat a tenir retards importants. Amb aquest panorama sobre la taula, que no és nou, Generalitat, Ajuntament i Ministeri de Foment s'han trobat avui d'urgència. Ens ho explica Víctor Prats. Sí, és una reunió que s'ha fet aquí a la delegació de govern entre aquestes parts que has comentat, Ramon, i que es tracta d'una reunió extraordinària. Normalment es fan reunions periòdiques per fer el seguiment de les obres de la línia d'alta velocitat, però aquesta és una reunió extraordinària per parlar de les incidències dels últims dies i de les incidències d'aquestes últimes hores, d'aquests problemes que hi ha hagut al llarg de la jornada d'avui. Què s'ha parlat en aquesta reunió? Durant tot el dia s'ha estat parlant molt de si es posava en dubte o no la data del 21 de desembre per l'arribada de l'AVE a Barcelona, però no s'ha qüestionat avui aquesta data en aquesta reunió que s'ha produït aquí a la delegació de govern. Per al contrari, s'ha parlat de la preocupació que tenen els diferents representants de les administracions de les molèsties que les obres i les incidències que s'estan produint tenen contínuament sobre el servei de Rodalies. En definitiva, el que han demanat a Adif és el compromís de prendre mesures realment contundents i efectives perquè aquestes molèsties i aquestes incidències no se segueixin produint. Aquest és el cinquè esborang en 2 setmanes que apareix a les obres que han de portar l'alta velocitat fins a Barcelona. L'efecte ha estat una vegada més retards en el servei de Renfe Rodalies perquè els convois han hagut de circular per una única via. Mentre revisaven el terreny, els operaris han trobat un segon forat on ha caigut una cuba de combustible. Segons OHL, l'empresa constructora, n'han tingut la culpa les pluges dels últims dies, que haurien estovat el terreny. Segons ha informat l'Adif, ara aquesta empresa haurà de tornar a impermeabilitzar una part del terreny. La empresa constructora se le ha exigido que haya unos equipos adicionales, tanto medios humanos como medios materiales, que refuercen este tema de sellado de juntas y a su vez consoliden el terreno, sobre todo el terreno próximo donde está la línea de cercanías. O sea, son trabajos adicionales que vendrá obligada la empresa a hacer porque ha tenido unos problemas de impermeabilización que no deberían haberse producido. Segons el Col·legi de Geòlegs de Catalunya, més aviat hi ha hagut una manca de previsió a l'hora d'executar les obres. Nosaltres creiem que les pluges han sigut molt normals per un mes d'octubre a Barcelona. Per tant, l'única explicació que podem trobar és que o bé el terreny no estava preparat per absorbir aquesta aigua o bé l'aigua s'ha mogut per uns llocs on no es preveia que es mouria. Pel que fa als dubtes sobre quan arribarà l'alta velocitat a Barcelona, segons Adif, ningú al Centre de Coordinació de l'Operació Ferroviària encara ha qüestionat la data oficial del 21 de desembre.